L'exposició Imatges i sons en extinció presenta dues maneres diferents de treballar el paisatge. Per una banda, tenim els paisatges sonors de l'Orquestra del Caos, i per l'altra banda, les fotografies de paisatge d'Axel Huette. La visita en aquesta exposició demana un visitant actiu tant per escoltar les instal·lacions sonores com per veure les fotografies d'Axel Huette. Les instal·lacions sonores permeten molts nivells de lectura. Per una banda, hi ha el que podem escoltar, però per altra banda hi ha tota una sèrie de textos que contextualitzen els enregistraments sonors que ha fet l'Orquestra del Caos. Seria com un quadern de viatge. En cap cas l'exposició es planteja com una il·lustració de sons amb imatges ni imatges amb sons, sinó que es planteja com un diàleg que permet l'enriquiment d'ambdues disciplines, alhora que és una invitació a viatjar des de diferents nivells de lectura a paisatges de Llatinoamèrica.